El fort inici de la temporada turística durant el mes d'abril, que ha coincidit amb Pasqua, ha fet que es tornin a superar rècords d'afiliació i de reducció del nombre de desocupats. La taxa d'atur és del 5,3%, la més baixa de la història i 7 punts per davall de la mitjana espanyola. Vemos que tendremos abril, mayo, junio, julio, agosto, septiembre, octubre y prácticamente hasta noviembre, prácticamente más de 8 meses de una economía en pleno empleo, cosa que no sucede en ninguna otra parte de España, y prácticamente estamos homogeneizados a las economías más fuertes a nivel europeo. Un de cada 4 nous llocs de feina ha estat creat a les illes i, a més, el 78% dels nous contractes són indefinits. Això en un mes en què els salaris de l'hoteleria varen pujar un 5%. Els sindicats creuen que les dades són molt positives, però segueixen reclamant salaris més alts i consolidar l'allargament de la temporada turística. És necessari i imprescindible les pujades salarials. Els empresaris continuen amb els seus beneficis. Creemos que es momento de controlar las cargas de trabajo. Se va a comenzar con el colectivo de camareras de piso, pero hay que extender esta acción a otros sectores y a otras categorías laborales. Les patronals també valoren les dades, però estan especialment preocupades per la inflació i la falta de mà d'obra, que creuen que s'agreujarà aquest estiu. Aquelles baixes que es puguin produir al llarg de la temporada seran molt difícils de cobrir. No es preocupa de cara a esta temporada alta que está por llegar, pues la alta inflación, la falta de personal y los problemas de movilidad. L'hoteleria tira de l'ocupació a totes les illes, però la resta de sectors també incrementen ocupació, amb pujades del 7% a la construcció i del 5% en el comerç.